La força del nostre públic, avui de Genovesi i de la Llosa de Ranes. Hora de salut, directe, Canal 9, 10 i 7 minuts del matí. Per a parlar d'una cosa correntíssima, no se consideren malalties, el fet de no voler bé de lluny, si eres un miope, de no voler bé de prop, si eres un hipermètrope, i un altre problema de refracció, quan se te van poquet a poquet acabant els braços per a llegir la premsa. Doctor José Belda, bon dia. Bon dia. Se m'han acabat els braços, tinc un defecte de refracció, el més corrent de tots. Tens possiblement el més freqüent dels defectes de refracció, que és la presbícia o més coneguda com vista cansada. Però n'hi ha molts més, com pot ser la miopia, la hipermetropia i l'astigmatisme. Dia jo que els dos defectes de refracció no es consideren, vostès els oftalmòlegs, malalties. No són malalties, són defectes, ja ho diu. Són xicotetes desviacions de la normalitat, i això és el més freqüent. Però en ocasions, quan aquests defectes són més grans de lo que compta, sí que podem tindre, en aquests casos, uns problemes relacionats amb aquests defectes de refracció, que serien les malalties. I, per exemple, doctor, ja per anar obrint boca, si m'ho permet, per saber de què anem a parlar en aquesta consulta, de quines complicacions o malalties afegides a la miopia, a la hipermetropia, anem a parlar? Fonamentalment parlaríem de malalties afegides a la miopia, com poden ser el glaucoma crònic, o el despreniment de retina, o a la hipermetropia, com pot ser la glaucoma d'angle estret o agut, i per últim parlaríem del queratoconus, que és una malaltia que va associada a l'astigmatisme. Parlarem de tot això, de miopia, d'hipermetropia, glaucoma, recordo que és la tensió elevada en l'ull, com ara després el doctor mos explicarà. Doctor, me ric jo de les màquines de fer fotografies, que ara n'hi ha xicotetes més grans, me ric jo quan les compare en l'ull. Sí, la veritat és que l'ull és la màquina més perfecta per a fer una fotografia. És la màquina de fotos perfecta que a totes les cases comercials els agradaria tindre. Perquè té un sistema que és capaç d'enfocar la llum des de la còrnea, que és un cristal·let que tenim en la part de fora de l'ull, passaria pel cristal·lí, que és aquesta lentilla que tots tenim també dins de l'ull, que s'opacifica, és el que parlaríem de catarata, això seria, diguem, la part que enfoca l'autofocus de la càmera, i després d'això la llum passaria per el vítreo arribant a la retina, que és una membraneta que tenim tots dins de l'ull, i s'enfoca en la part central de la retina, que és la màcula. I això faria que tots els impulsos passen per nervi, això d'ací és el nervi de l'ull, i això és el cable que connecta amb el cervell, que és on realment s'impregnarà o apareixerà la imatge de la persona. A on se revelarà la fotografia, perquè en realitat acabem veient en la vista, en el cervell, en una part molt concreta, que quan s'afecta per altres malalties, per exemple, per un problema vascular, poden tindre una ceguesa, doctor. Efectivament. La ceguesa no sols va estar en l'ull, sinó també poden aparèixer alteracions vasculars, cerebrals, que poden conduir a la pèrdua de la vista. Començàvem el programa parlant del defecte de refracció més corrent, quan ja no me queden braços, la vista cansada o presbícia, doctor, i ja que tenim el fantomas, què és el que se llança a perdre, què és el que no funciona en un ull presbita? Doncs el que no funciona torna a ser el cristal·lí. El cristal·lí es fa rígid. Normalment, quan som joves, tenim un cristal·lí elàstic. Elàstic vol dir que en uns musculets que n'hi ha dins de l'ull podem estirar-lo o contraure-lo. Conforme passa el temps, aquesta elasticitat es perd. I quan es perd l'elasticitat, que pot ser a partir dels 45 anys, aquest defecte va augmentant. Va augmentant poquet a poquet, fins al punt que als 65 anys pràcticament tota la capacitat d'acomodació d'enfoque del cristal·lí s'ha perdut, i parlaríem de quasi 3 dioptries de presbícia o vista cansada. Ho patirem tots? Ho patirem tots, per desgràcia. Els miopes estem protegits? Estem protegits relativament. El que vol dir és que miopies baixes fan que tu tinguis molt bona vista de prop. I si tu el fiques, un miop de lluny li fan falta les ulleres, però de prop no. I quan arriben a la vista cansada continuen sense necessitar-les per a prop.